l'Ajuntament de Barcelona, aquí a la magnífica sala del Saló de les Cròniques. I la veritat és que, com a regidor de mobilitat, estic encantat que vingueu en un dia tan important com avui a l'Ajuntament de Barcelona. Aquí hi ha molta gent amb la qual treballem dia a dia, des del president de la Mutual de Conductors fins a tots els membres de la Junta, amb la qual, a partir de les feines pròpies de l'Ajuntament i de les feines pròpies de la Mutual de Conductors, evidentment ens veiem molt sovint. I la veritat és que, en nom de l'Ajuntament de Barcelona, li vull dir al seu president que l'Ajuntament de Barcelona està encantat de tenir la Mutual de Conductors a la ciutat de Barcelona i que, a més, sigui una de les entitats més activa, més puntera, que tenim amb el sector de l'assegurança, amb el sector del cuidado, per dir-ho d'alguna manera molt concreta, dels ciutadans que tenen alguna cosa a veure amb el tema de la mobilitat. Per nosaltres tenim una entitat com la Mutual de Conductors, és evident que conceptualment és un valor afegit per la ciutat de Barcelona. Si a més compartim el mateix criteri, que és el criteri de servei públic, que el que jo crec més important és que des del seu president fins a l'últim responsable de la Mutual de Conductors, el que tenen molt clar és el mateix que tenim clar a l'Ajuntament de Barcelona, que és que estem per servir al públic i que som un servei públic, evidentment serà i és un motiu més per saber que Ajuntament de Barcelona i Mutual de Conductors tenim moltes coses que fer a la nostra ciutat. A favor de qui? A favor dels ciutadans i les ciutadanes, com no podia ser de cap altra manera. I la veritat que moltes vegades ens veiem de quina manera podem col·laborar de forma mútua. Vull dir, entre altres coses, perquè no es tracta que l'Ajuntament posi a disposició d'una organització determinats elements que té la ciutat, sinó que el que es tracta en definitiva és que de forma comuna, de mutu acord, en complicitat, siguem capaços de tirar endavant polítiques i serveis que sabem que beneficien el conjunt general de la ciutat de Barcelona, en el cas de la nostra ciutat. Però és evident que avui és un dia molt especial, entre altres coses perquè des de fa molts mesos anàvem parlant de les idees de la Mutual, de crear una fundació, que aquesta fundació tingués un camí molt més important a recórrer, de més col·laboració amb el conjunt de les polítiques que fem a l'Ajuntament de Barcelona i, evidentment, de major servei amb els que, en definitiva, són l'objecte de la Mutual, que són els seus associats. A partir d'aquí, no hi ha cap dubte que des de l'Ajuntament de Barcelona van obrir aquesta possibilitat, encara més, si la relació ja era bona, encara estem més entusiasmats i, per tant, vam proposar signar un conveni de col·laboració, que en definitiva concreta justament aquest sentiment, que és un sentiment obert, que no concreta necessàriament totes i cadascuna de les accions que des de l'Ajuntament de Barcelona i des de la Fundació i des de la Mutual de Conductors volem tirar endavant, però sí que és veritat que amb l'esperit d'anar treballant totes i cadascuna de les possibilitats és evident que ens hi trobarem de forma molt fàcil perquè, en definitiva, l'objectiu és crear un espai de convivència, continuar creant aquest espai de convivència a la ciutat de Barcelona entre conductors, entre vianants, entre qualsevol usuari de l'espai públic o qualsevol usuari de la via pública. Però el que es tracta, en definitiva, no és ni més ni menys que fer aquestes accions. Jo crec que, i vosaltres em sembla que em donareu la raó, a la ciutat de Barcelona es dona una cosa que és pròpia de la cultura de la ciutat de Barcelona, que molts alcaldes i molts regidors d'altres ciutats jo crec que ens envegen sanament, que és el fet que la institució, en aquest cas l'Ajuntament de Barcelona, no exclusivament l'Ajuntament de Barcelona, perquè hi ha altres institucions que també ho practiquen perquè forma part de la nostra cultura, però sí la institució, en aquest cas l'Ajuntament de Barcelona, en complicitat amb la societat civil organitzada, vol dir amb les seves entitats, tirem endavant tot tipus de política de forma comuna. Aquest concepte que jo el qualificaria de magnífic de complicitat per tirar endavant el present i el futur de la nostra ciutat és en definitiva el que emmarca aquest conveni. Un conveni que tindrà, com us deia, molt recorregut. Vull dir, sabeu que quan signem un conveni, les paraules escrites del conveni ha de deixar moltes portes obertes per no tancar-les, justament per no tancar-les,
però el que hi ha és el sentiment per part de la Fundació de la Mutual de Conductors i l'Ajuntament de Barcelona d'obrir el bany d'aquesta participació que, de fet, amb els meus companys de l'àmbit de mobilitat ja estem treballant de com concretar tots i cadascun de les accions que volem tirar endavant. Les noves accions i les que hem fet sempre, perquè ja portem molts anys d'accions conjuntes entre diferents serveis de l'Ajuntament de Barcelona i la Mutual de Conductors. Aquestes que funcionen i estan funcionant i han funcionat molt bé, evidentment no volem deixar de fer-les, entre altres coses perquè és un valor afegit que també tenim i que forma part de la nostra història i que sabem que va molt bé pel conjunt general de la ciutat de Barcelona, aquests actes que fem, però és evident que encarar el futur vol dir explorar nous espais i aquests nous espais són en què, en definitiva, des de la Mutual de Conductors i de la seva fundació es vol encarar el present i el futur. Mireu quina cosa més curiosa, una entitat que té molts anys d'història, molts anys de servei, que és més important que tenir molts anys d'història, perquè de vegades hi ha qui té molts anys d'història, però després quan grates una mica no hi ha serveis darrere d'aquests anys d'història, però aquí es dona les dos vessants que són absolutament importantíssimes, que són els anys d'història per un cantó i per un altre cantó la quantitat de servei que heu sigut capaços, entre tots plegats, de totes i cadascuna de la Junta i tots els seus presidents al capdavant, de tirar endavant aquest servei. Però a més, una entitat amb molts anys d'història i molt servei, avui es planteja què vol ser i què vol fer amb el futur. Perquè sabeu perfectament que és un futur molt canviant, és un futur que dona moltes oportunitats a qui realment està emetent amb aquests canvis del futur. I jo crec que la Mutual de Conductors, el fet de constituir-se en fundació també, ha entès perfectament que era el moment de fer-ho, que a més per fer-ho tindrà garanties de futur i amb aquest esperit de tanta experiència però a la vegada tan jove, estic convençut que continuarà sent un referent. Per l'Ajuntament de Barcelona no hi ha cap dubte, entre altres coses per les magnífiques relacions que tenim amb totes les persones que formen part del grup dirigent de la Mutual de Conductors, però evidentment el que és més important que serà un referent i continuarà sent un referent per la ciutat de Barcelona. Per tant, moltíssimes gràcies i em sembla que ara passarem a signar el conveni de col·laboració entre el president i el representant de l'Ajuntament de Barcelona que tingui l'honor de representar-ho avui per aquest cas en concret.